aquesta 53a edició del Gran Dia de la Vela Bufete Frau, que és la regata, bueno, que fa més anys que celebrem aquí en el Club Nàutic de Serenal. Se celebra sempre a l'estiu, el darrer cap de setmana d'agost, des de fa, bueno, des de la seva primera edició, i era abans el Gran Dia de la Vela, és a dir, era un dia, que era un dissabte, no? I ara, pues, bueno, són 4 dies i, no, i ja no mos basten, pràcticament, no? No és encara lo suficientment, digamos, serio, perquè no és classificatori per anar a un campionat nacional, sinó que és una prova per tots de veure com han anat les vacances d'estiu, que se suposa que tothom entrena molt en l'estiu perquè té temps i no hi ha escola, i és com dir, bueno, un examen, el primer examen, no?, abans de que comencis l'escola, pràcticament. Poden participar els atlots, els splitters de l'Optimist D, que són els que estan fent la seva primera regata, que n'hi ha molts que s'estrenen aquí, fins a gent que està competint a nivell nacional, no? Vull dir, gent que està optant o que ha obtingut títols a nivell nacional, inclús internacional, aquest any, no? L'Optimist sea Manuel Álvarez, de Puerto Sherry, que s'està sortint en aquesta prova. Y de 4.20, a Paula Barceló y a Clara Llebrés, que van segones. Pues la verdad es que esta es una regata muy divertida y además nunca navegamos juntas, somos muy amigas y es una buena experiencia navegar con una persona como Paula. Es una regata de toda la vida que la hacemos lo que sea y como sea porque es la mejor regata del año, casi podría decir. Súper divertida, te lo pasas muy bien, hay mucho ambiente en tierra, en el agua. Y eso es, bueno, venir a pasárselo bien. Además ella ahora no es patrona, es tripulante como yo y sí, la verdad es que ha sido divertido porque ha vuelto a ser patrona y sí, pero bueno, al final nos entendemos. Sí, cuando llevas toda la vida en el barco al principio igual te cuesta un poco compenetrarte, pero al final el movimiento siempre es el mismo. Bastante sorprendida, pensaba que no se acordaría demasiado, pero la verdad es que muy bien. Es diferente, sí. Más de pasárselo bien que no de ganar. Sí, es, claro, otra filosofía, es pues eso, venir a pasárselo bien y a disfrutar, no es tanto, tanta competitividad, siempre la hay, en el agua cuando sales y lo llevas en la sangre lo llevas y vas a querer ganar, pero es diferente. Hay un ambiente mucho más relajado, mucho más divertido. Molt content, perquè tant de participants i en 4 dies és molt dur, però bueno, està bé, estem content. Ja no cercam només que tinguin moltes inscripcions, sinó que aquesta gent que vengui realment sigui que aprofitin la regata, que els agradi i que se sàpiga i se conegui per la resta d'Espanya. S'anomena Cross Sailing, es basa, bueno, l'organitza el Club Nàutic d'aquí de l'Arenal i està basada una miqueta, és una miqueta com una espècie de fi de curs de lo que aprenen els nins en el club. Són una sèrie de relleus, es van agrupant els nins per embarcació, ells saben quin número de barco tenen per navegar i el que fan, pues, se'ls fa un petit circuit amb unes boies de dins l'aigua, el que fan és agafar el seu barco, hi ha dos o tres tipus d'embarcacions diferents, fan un petit circuit i surten de l'aigua. Més que res, pues, posar en pràctica tot el que s'aprèn, la teoria, el vent, el que és navegar en l'aigua, és una miqueta una activitat, però amb una miqueta també d'aquesta al·licient de la competició, de córrer, de conèixer un poc com va a contrarreloj, que els dona una miqueta d'adrenalina i que els fa una miqueta més divertit de lo que és una simple pràctica normal. M'ha agradat molt perquè era molt competitiu i m'ha agradat navegar amb els companys, que tots estem en grup. Que és molt divertit la mà i sempre he viscut molt a prop de la mà i m'agrada molt. Bé, no sé, com m'ho diverteix molt i coses d'aquestes. Perquè aquí m'estens les dues coses i és més interessant. Estic content perquè ho he fet molt bé i hem treballat tot l'equip i m'ha agradat molt.
molt bé. En el principi no havia pitat l'ascensor, però després ja era millor. No m'esperava fer-ho tan bé, era molt ràpid avui, m'ha sortit molt bé. Crec que ho he fet més ràpid que l'any passat. L'any passat no m'ho va anar massa bé. Avui hem tingut prop de centenar de nens, aproximadament, i evidentment majoria de gent de Mallorca, però sempre hi ha uns quants participants que venen de Menorca o d'Eivissa, que fan una mica de germandat dels clubs que es coneixen, dels amics, que aprofiten per fer un parell d'activitats junts, i bueno, abans de reprendre les classes de l'escola, doncs aprofiten, fan una setmaneta de vacacions per aquí i venen amb les fetges del cross-sailing confirmades.